En aquest vídeo veurem com personalitzar els diferents dashboards d'SB Panel. Primer accedim al nostre SB Panel. Ens dirigirem a la icona del nostre compte i farem clic a Preferències del meu SB Panel. A la nova pestanya, farem clic a Dashboards. Ens trobarem amb tres blocs principals: Dashboard general d'SB Panel, Dashboard de servei i Dashboard d'anàlisi i ús de recursos cloud. Començarem pel primer bloc. Aquest bloc fa referència al dashboard principal que es mostra en accedir al teu SB Panel. Et permetrà mostrar i ocultar la barra de guies ràpides i personalitzar els blocs que vols que apareguin al dashboard. El dashboard intel·ligent ajustarà els blocs en funció dels serveis que tinguis contractats. També podràs personalitzar manualment els blocs que desitgis que es mostrin al dashboard. El segon bloc es tracta dels dashboards de serveis. Aquest fa referència als dashboards principals de serveis d'hosting o servidors cloud. La primera opció que trobarem és la barra d'accessos directes de comandament i control. Aquesta barra es tracta de la fila d'icones superiors de cada dashboard. La podràs personalitzar ocultant seccions o la barra d'icones sencera. També podràs configurar la barra de forma intel·ligent perquè es mostrin les seccions més utilitzades segons el servei. La segona opció que trobarem serà la personalització dels dashboards dels serveis d'hosting. Podràs escollir quins blocs vols que es mostrin en el teu dashboard i quins vols ocultar. La tercera opció es tracta de la personalització dels quadres informatius del dashboard d'un servidor cloud. Podràs escollir quins blocs vols ocultar i quins vols mostrar. Per últim, el tercer bloc fa referència al dashboard d'anàlisis i ús de recursos cloud. Aquest dashboard només t'apareixerà en el cas que disposis d'un o més servidors cloud. Podràs escollir quins components voldràs que es mostrin a la caixa d'informació de cada servidor cloud. Per últim, guarda els canvis fent clic a Desar preferències.